La companyia La Bèstia Peluda porta a terme un càsting per trobar actors i actrius per a l'espectacle L'enemica classe. Seleccionen joves de 16 a 25 anys per a aquesta obra que explora els diferents rols juvenils a través dels propis joves. Bé, doncs el projecte de l'enemica classe és un projecte que pretén treballar les problemàtiques que hi ha actualment a les aules dels instituts, no? Tot tipus de problemàtiques, de racisme, de sexe, de drogues, doncs a través d'una obra de teatre. L'obra de teatre és l'eina que ens permetrà, després a través d'un dossier pedagògic, poder treballar tots aquests aspectes, no? Donar eines al professorat, donar eines a l'alumnat per tal de solventar totes aquestes problemàtiques que hi ha actualment en els instituts. Aquesta obra és una obra de teatre de joves i per a joves, i per això doncs, és important també donar l'oportunitat a aquests a fer aquesta obra. Els 6 personatges protagonistes tenen perfils que responen a diferents estereotips juvenils. El que estem buscant mitjançant aquests càstings és un perfil de jove molt diferenciat un de l'altre. Són 6 personatges que surten en aquest espectacle i són 6 personatges molt estereotipats. Des d'un grenyes, que seria més un heavy, passant per un rapero, a un xorillo, a una pija, una hippie, és molt divers. Tu ja quan veus entrar a l'aspirant, per la manera que té de parlar, de vestir, de fer, ja l'encamines cap a un personatge o un altre. El primer que fem és treure nervis, perquè tots es pensen només a saber què, i simplement els fem xerrar una mica, els preguntem què estan estudiant, aficions que tenen o el que sigui, i a partir d'aquí us expliquem una mica de què va l'espectacle, i després ja els encarrilem a segons aquests personatges que ja els hem vist prèviament. Entre els candidats n'hi ha amb experiència en companyies locals o grups d'institut i d'altres que tenen ganes de provar-ho. Bueno, perquè em fa il·lusió intentar-ho amb ells, saps? I no sé, perquè m'agrada això del teatre i, saps? Jo soc de Bolívia, però visc a Cadaqués i he fet cursos de ball, saps? Així, sortint a l'escenari, el primer cop me va agradar molt. Aquest és un projecte de La Bèstia Peluda amb el Consell Comarcal de l'Alt Empordà i la Taula Comarcal. Abarca molts àmbits, el que és ensenyament, cultura, jovent, i en aquest sentit nosaltres recolzem aquesta mena de projectes. El que sí que és interessant és que ara s'estan fent els càstings a diferents municipis i llavors es farà una preestrena i una estrena, i els ajuntaments i instituts que vulguin realitzar aquesta obra de teatre es poden anar fent bolos a tota la comarca. El darrer càsting es farà també a Figueres el 15 de desembre. Els assajos es portaran a terme de gener a març i s'espera poder estrenar l'obra després de Setmana Santa. Cada actor cobrarà 50 € per representació més dietes.